Hola, sóc la Maria Antònia Massanet i estic encantada d'enguany poder participar al Festival Tocats de Lletra de Manresa. Com torrents de vida desbocats, així poden dir les mans teves, ara vessades en mar de senectut, mare de la mare meva, que em sotges des dels plecs dels teus ulls. I així tot una carícia teva és encara suavitat amorosida, que s'entretén al retenir una mà fugissera. Com escàpols foren els anys que ara tornen tots de cop, superposats i impacients, fins a fer tornar desitjos i reencendre passions a un cos gràvid i ressec. Cansaven els fills, els nets del cos de la vella. En l'enterrament del nostre cos es fa sarcòfag de la més absoluta materialitat. Mai som tan cos com quan naixem o quan morim. Fins a recordar-nos pel mapa d'arrugues sobre la pell, els turmells inflats o el somriure sense dents. No coneixes la veu que imperiós a l'alba et diu camina. Camines. I malgrat tot, camines. T'ho demano una veu imperiosa i camines. Enfiles l'espasa cercant el mot just en els camins dels altres. Manuals imperiosos per on transita el malestar que no t'ha d'acollir. A saonada navidesa se't congria l'estómac el germen de la paraula, que t'esclata la boca i es propaga en flagell que no coneix aturador. Has perdut els accents oberts i les neutres que et poblaven. I ara quina serà la teva llengua per conjurar tanta vilesa? Quina l'artera ferotgia per recompondre la devastació? Sobreviuràs refugiant-te en gramàtiques obsoletes que tornin nous els mots malbaratats, que ens respirin els greuges, que ens callin la fam.